Llegirem un fragment del llibre Hi ha coses que són de mal perdre, de Jaume Cela, il·lustrat per Giselle Martínez i publicat per La Galera dins de la col·lecció Grumets. Una vegada hi havia un nen molt distret. Es deia Pere. Va per a savi a repetir el seu pare, més aviat per amagar la por que li feia pensar on podia arribar el seu fill. Quan plovia i havia de sortir per anar a l'escola, sempre ho feia sense paraigua. Quan estava ben xop, s'adonava que no portava paraigua i tornava cap a casa per agafar-ne un. Però de poc li servia, perquè se'l deixava al primer lloc on s'aturava. Els seus pares tenien un armari ple de paraigües que havien comprat en unes rebaixes, perquè sabien que cada dia que plovia volia dir perdre'n un parell o tres. A vegades, el noiet pensava, avui sí que ho faré bé. Agafava el paraigua i sortia al carrer més content que un hàmster quan pot rosegar una jaqueta. Llàstima que queia un sol que feia suar les pedres. Ell que sí, sortia amb el paraigua ben desplegat. Quan s'adonava que tothom se'l mirava, plegava el paraigua i se'l deixava a qualsevol racó, com sempre. Un dia que feia molt de fred, la seva mare se'l va trobar davant el cubell de les escombraries, escalfant-se les mans. La seva germana s'havia deixat el cubell al vell mig del menjador i ell es pensava que era l'estufa i vinga a fregar-se les mans. Es rentava les dents amb el sabó d'afaitar del seu pare. Menjava la sopa amb forquilla i no acabava mai, és clar. I havia arribat a posar la carpeta amb els treballs de l'escola dins la nevera, barrejada amb els enciams i les pastanagues. Moltes vegades inundava mig pis perquè es dutxava fora del plat i l'aigua omplia la cambra de bany i sortia per l'escletxa de la porta.